Roblox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Supernudista. Segur que podem aparcar aquí? Sí, podem aparcar allà on vulguem. Tenim la targeta de minusvàlids. Qui és minusvàlid? Auxili, ajuda. Auxili, ajuda. Desgraciats, heu destrossat el nostre arc biològic! Oh, Déu meu! És l'Aràcnid Man! Oh, i en Bad Guy! I el Capità Estats Units! I la Wonder Lady! El que no entenc és... per què aneu amb pilotes? Perquè som naturistes! Vivim en harmonia amb la natura i amb la bellesa dels nostres cossos! Ja, i aquest qui és? Jo? Ningú, ningú! Què hi feu, aquí? Hem abandonat la Terra perquè allà no ens deixen ser nosaltres mateixos. No podem ensenyar ni un mugró. Aquí, en canvi, cultivem soja ecològica, mengem bolets al·lucinògens i practiquem l'amor lliure. Tots ho fan amb tu? No, també amb la dona invisible, però ens costa més localitzar-la. És aquí! Vine! Escolta, per què no us quedeu aquí amb nosaltres? Sí, és clar, quedeu-vos. Sembrarem tomàquets i... carbassons. Jo no puc perquè... jo trencaria l'equilibri d'aquest lloc i... tinc tres testicles. Correu! Espereu! Auxili, traieu-me aquesta teranyina del damunt. Això no és cap teranyina. Compte! Que venen els supervestits! Allunyeu-se'n, pervertits! Immorals! Hippies! Fora d'aquí, conservadors! No hi teniu cabuda en aquesta comuna anarcosindicalista i assembleària! Papa, què tenen entre les cames? Coses de gent gran, fill meu! El papa donarà una lliçó a aquests menjadors del nostre! Nosaltres anirem tirant! Adéu! Retrògrad! Abraça, Geronis! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir. Però això serà en un altre episodi. Fins aleshores... Aprendre pel sac.